I ja acabem amb l'apartat a millor professional. I com bé deia el Jordi, en aquest professional sí que tinc el gust de conèixer-lo i m'agradaria improvisar 4 coses molt ràpides. El vaig conèixer quan era bastant jovenet, el vaig conèixer tornant-me un malalt de tele, vaig tenir la sort que personalment el vaig conèixer a Mataró com els nens petits a l'hora del pati, a RAC1, i després també un dia em truquen els guerrilleros, els Teatre Guerrilla, i em diuen que vagi al Jo Vull Ser, de TV3, i allà trec el nas, i d'aquí em diu per treballar amb ell al club. Avui passa pel club en Pep Plaza. Ell no ho sap, però gràcies a ell, perquè van ser 3 temporades només, ell no ho sap, però gràcies a ell, una mica de part, després em van trucar per fer de Guardiola en el Cracòvia. Que t'hem vist amb l'Alberto fent de Guardiola i tal, i vaig estar molt i molt content. Perquè gràcies a ell, que em va donar l'oportunitat de fer aquest programa, aquestes coses. Doncs, la veritat que vam estar molt i molt contents durant aquelles 3 temporades que va durar, com un equip, com el que deien, que és com un equip de futbol, la ràdio i la tele. I ell mateix, normalment, a tu et donen un encàrrec i et diuen escolta, hauries d'imitar en aquest, has de fer el Boris Izaguirre. El Clapés, me'n recordo que em va demanar el Rajoy, em va demanar el Matías Prats, i un bon dia em va dir el Clapés, hauries de fer el Boris Izaguirre. Dic, hosti, quina putada. Fins que al final, yo creo que es un momento divino, pero al final pues sale como fácil, ¿no? Yo creo que es como interiorizar esa voz que tú tienes en la mente y de repente pues alguien te hace un encargo y tú como que despiertas ese instinto imitador que tienes dentro. Però jo crec que és un moment divino. Però en el cas de la persona que s'endurà aquest reconeixement, aquest premi a millor professional, va ser al revés. O sigui, ell va venir i em va dir tu em podries imitar a mi, Pep, o no? I va i em diu, a mi la Cavaller m'ha dit que m'aragarejo. Vaig pensar, bueno, doncs ho farem. I total, que va passar a ser el meu jefe en aquest programa que es deia El Club, i el més important de tota aquesta etapa és que ara és un bon i gran amic. Per tant, per la seva trajectòria i per haver tornat i trobat a RAC1 una nova manera d'enfocar experiències de vida posant la dignitat, que això és molt important, dels protagonistes per sobre de la banalització, i tot això amb una franja horària totalment nova i res, per tot això i moltes coses més, premi al millor professional per Albert Om i Ferrer. Si són les 7, s'us ha retrasat el rellotge. Avui nit de futbol al Camp Nou i també a la sintonia de RAC1 amb una Islàndia d'una hora i amb un trident que riu tant tu de Messi, Suárez i Dembélé. Xavi Bosch, Mònica Planes i Sergi Pàmies. Una hora intensa, per tant, de ràdio des d'ara i fins a les 8. Albert, no pugis encara, que és que tu et queda't aquí baix, sí. Perquè amb els nervis m'he despistat. Per entregar el premi hauria de pujar l'honorable senyor Roger Torrent, president del Parlament de Catalunya, per entregar aquest premi. Primer ell i l'Albert que s'esperi. Està àgil. I ara sí, com si no hagués passat res, tenim l'honorable senyor Roger Torrent dalt de l'escenari per entregar el que ara sí que ja puja fent footing, a ritme de footing, Albert Om. És la primera vegada que va al revés, això. No ens hem trucat ni res. No, jo sí.
Normalment és l'imitador que truca i diu, escolta, com va el presentador? Que jo vull anar igual. Avui ho hem fet al revés. Ah, no fotis. Sí, home, clar, jo he trucat a veure com anaves. Que fort. Ah, mira, separados al nacer. Aviam. Va. Ai. Va, que jo tinc gana i pipí. Dues coses... No us passa? Que... Jo he estat tot pensant, ara em vaig ara a fer un pipí ràpid i... Bueno. Bé, gràcies al jurat, en primer lloc. Gràcies a RAC1 per la confiança i per la llibertat de tots aquests anys. A tota la gent de RAC1 que m'ho passo molt bé amb vosaltres, de veritat. És un gust treballar allà. Gràcies a la meva família islandesa des de fa 3 anys, Maria, Marc, Mireia, Eva, moltíssimes gràcies, de veritat. I us demano que em deixeu transformar aquest premi, el millor professional, en el premi a la millor oient i que li doni simbòlicament a la meva mare, que és la persona que a mi m'ha encomanat la passió per la ràdio. La meva mare, des que jo era molt petit, la vaig veure que se'n anava a dormir sempre, sempre, sempre amb un transistor a sota el coixí, com tantes mares i tantes persones d'aquest país. Després, pràcticament el primer regal que em va donar la meva mare, per això diu un bucket amb aquest trasto, va ser aquest transistor. Això, quan vaig fer la comunió, la meva mare em va dir, nen, ara ja pots escoltar la ràdio. I a més va tenir el detall de gravar-m'hi el meu nom aquí. Vaig pensar, hòstia, he posat OM, saps? Perquè amb els anys vaig saber que encara no hi havia freqüència modulada, però dic, hòstia, la teva mare, saps com allò que et feien amb el cello de la comunió, també et posaven el nom, doncs dic, hòstia, una ràdio que porta el meu nom, fantàstic. Anem bé. Després l'altra cosa per la qual es mereix el premi a la mare és perquè quan va començar RAC1 les coses eren molt diferents. Ells viuen a Taradell i a Taradell no se sentia RAC1. Llavors la meva mare li va dir al meu pare, escolta, agafem el cotxe, tirem eix transversal amunt i parem quan se senti aquesta ràdio nova que diu el meu fill que treballa. Santa Coloma de Farners. I el meu pare, però vols que pari aquí? Sí, para aquí, que aquí se sent. I a Santa Coloma de Farners vam poder sentir el primer programa de RAC1. La mare tenia una cosa que no només em comentava els programes que feia, sinó que a sobre tenia una habilitat per reconèixer totes les veus. Al principi de RAC1, clar, trucava poca gent i diu, aquesta Maria Rosa de Sant Cugat, jo la sento a la Com sempre, En Jaume truca a la nit dels ignorants sempre. Dic, és que mama, no en tenim més. O són aquests o no en passen d'altres. Aquesta cosa per les veus, no? Les veus que jo sentia a la cuina de casa, amb aquelles radionovel·les de l'època, de Guillermo Sautier Casaseca, aquells noms que només el nom ja feia por. El consultori de Montserrat Fortuny, Helena Francis, que abans ho citava el Basté. I ha fet bé de citar-ho el Basté perquè moltes vegades recordem Helena Francis o recordem tots aquests programes amb l'almíbar de la nostàlgia, quan realment moltes vegades el que eren era la corretja de transmissió d'aquest nacional-catolicisme que ens ha portat fins a moltes de les coses que encara estem vivint a dia d'avui. El primer programa que vam escoltar junts, la meva mare i jo, va ser, perquè fins aquell moment ho escoltàvem per separat, cadascú el seu transistor, va ser el cotxe i el feia Maria Matilde Almendros i es deia De España para los españoles. I era cartes dels homes que havien marxat a treballar a l'estranger o cançons que la família els dedicava des d'aquí. Jo crec que a la meva mare li fascinava aquell programa perquè ella esperava que un dia donés senyals de vida al seu pare, el meu avi. El meu avi va marxar a la guerra, com tants altres homes d'aquest país, i li va dir a la meva iaia a l'Eurometre, a Vic, li va dir si me'n surto en vida però no puc tornar, faré que soni per la ràdio una cançó, que és Ja t'endré. T'esperaré, de dia i de nit jo t'esperaré. No va sonar mai aquesta cançó, ni en aquell moment, ni tampoc quan escoltàvem la Maria Matilde Almendros. Per tant, ja us podeu imaginar la il·lusió que li va fer la meva mare l'any 83, quan comença Ràdio Taradell i el seu fill, que llavors tenia 17 anys, era una de les veus que sentia a l'emissora del poble i a més la podia sentir per fi amb la llengua amb la que havia parlat. La meva mare és una persona tímida, li ha agradat molt escoltar la ràdio sempre, no li ha agradat sortir-hi. Escoltava, li agradava molt escoltar, i ho sap, el Jordi Margarit, li agradava escoltar el Xavi Bosch, el Xavier Solà, el Basté, el Pou, la Sílvia Tarragona,
però ella no hi volia sortir. Sempre em havia dit que no. Només una vegada, la primera temporada d'Islàndia, em va fer una excepció el dia del càncer de mama. Va dir, avui sí, perquè crec que potser puc ajudar algú. I li vaig poder gravar una entrevista per telèfon de 6 minuts. La ràdio ha sigut un pilar fonamental a la vida de la meva mare, a la vida de moltes persones. És d'aquelles coses que la vida et canvia però la ràdio continua. La ràdio et fa companyia durant tota la vida. Ara ja no l'escolta i això vol dir que és un mal senyal. Per tant, per això, acabo, li volia dedicar aquest premi, per això i perquè quan li vaig explicar que em donaven aquest premi vam riure moltíssim. Dic, mare, escolta bé això, m'han donat el premi al millor professional de ràdio. Ella va fer un silenci i diu, però amb la de professionals i amb la de ràdios que hi ha, te l'han anat a donar tu? Doncs no, mare, el premi és per tu i és per tota la gent com tu que han viscut, viuen enganxats a aquest mitjà meravellós que és la ràdio. Gràcies. I ara, perdoneu que si me'n surto, ara tinc l'Eva i tot l'equip d'Islàndia que ja se'n riuen perquè deuen pensar, no se'n sortirà. M'agradaria acabar amb una veu. Una veu, a veure. Si són les 7, això és Islàndia. Un petó, mare, visca la ràdio i visca Islàndia. A veure si m'emporta tot. Sí, preciós. I tot seguit.